¿Has visto cómo era el anónimo? ¿Este es l'anònim? Sí, és anònim. Jo... Què és un anònim? Una persona que no té nom. Jo tinc nom. I vosaltres li heu preguntat si té nom? Té nom? Jo tinc nom. Em diuen Jesús Mollà. Ostres, Teresa! Molt bonic! Això, vosaltres penseu, ve així, ens diu que és Jesús Mollà i vosaltres ja vos ho creieu, no? Vosaltres no us aneu a fiar d'això i que teníeu preparades unes preguntes per saber si jo era o no era. Sí. He de dir-vos que a lo millor no me les sé totes, però bueno, intentaré que no es note. Home, pues a veure, si el jove perd un nom haurà de trobar-lo, no? Este anònim, no sé jo, A veure, això quina classe de llibre si diu que el jove va perdre el nom i després no el trobarà, no? Sí que el trobo, però després no. Home, això és fàcil. Este no són tan nou. No, però després no. Això és fàcil. Això és com es diu. Jo, si haguera fet este llibre, jo per no decebre a ningú no li haguera posat nom al jove. Haguera dit que troba el nom i au. Sí, però... Sense dir quin nom és el que Perquè troba. després te quedes tu amb la intriga, a veure com s'anomena, estàs centrat llegint el llibre i llegues al final i no et diuen el nom. T'han estafat. A veure, crec que l'important no és quin és el seu nom, sinó que el tinga. I el té, no? Ja, és que vull saber, és que hem llegit el llibre del llibre i ara no saber el nom. Hola. Per què a Sant Jota li diu en sèrio? Que sí. Ah, per què diuen el Bautista? Això és una combinació de paraules que prenen en diferents èpoques. John és una paraula anglesa que significa Joan. Val? Jordan, a banda de ser un cognom anglès, perquè sabreu si us agrada el bàsquet, hi ha un gran jugador de bàsquet que era Jordan, és el nom d'un riu que està a Israel. I Joan, que batejava en el riu Jordan d'Israel, era Joan el Baptista, que és un personatge de la Bíblia. I el que bateja és el que posa noms, no? Aleshores, la persona que en la novel·la reassigna els noms se diu John Jordan el Baptista. Perquè no volia interferir. Realment, això ha sigut una cosa que jo procuraré no tornar a fer, no? Perquè ha sigut un poc colar-me on no tocava. Este era el blog dels alumnes de primer de batxillerat. Però a nosaltres ens ha agradat molt, Ja, però jo m'he colat. Me donava un poc de vergonya entrar ahí en plan vaciló, no? Dir, soc tal. No, jo volia simplement deixar un missatge de que m'agradava la manera com estava jugant el llibre, perquè aneu a poc, aneu llegint-lo, aneu comentant-lo en classe, i a mi penso que és la manera en què se pot treballar un llibre com este, que està ple de tantes referències simbòliques, que vosaltres algunes d'elles, si no vos ajuden, no les podeu entendre, però si vos ajuden, crec que sí. I aleshores, com he vist que Teresa estava fent-ho i tal, jo volia deixar-li un missatge d'ella de lo que estava fent. I clar, com entrar en el blog tenia que posar un nom i me venia un que estava anònim, doncs és tu mateixa. No sabia que anava a passar això, de que de repente anònim anava a convertir-se en un personatge del blog. Ai, pregunta que per així tens impostors. Ja ho sé, estic un poc molest. Hi ha una persona que ha estat agafant la meva personalitat anònim i utilitzant-la, i a més, malament. A veure, qui és l'anònim en letra minúscula? Qui és l'anònim M? Jo ja m'he presentat. M soy de València. Qui és l'anònim en lletra minúscula? El Dani. No. Aquell dia que començava el seu nom per una altra lletra, crec que començava per ell. Sí, però era mentida també. Sí. Jo sí que sé qui és, però si ell no vol donar la cara, no puc dir-ho. Fran. Un fènix. Aquí està ple de referències a animals mitològics. Un fènix és un au que era de foc i que renaixia de les seues cendres. Si lo digo en clase, Una cosa, simplement un comentari. Quasi tots vosaltres heu nascut amb Harry Potter.
una ajuda a la lectura. Aleshores, un poc la broma que té el llibre és que aquests animals estaven allà tancats i oblitats, però, per exemple, alguns autors de literatura fantàstica van i els recuperen. Perquè el fènix és un animal que, si busqueu, pràcticament des del segle d'or, potser no ha aparegut en la literatura per res, està completament desaparegut. De repente tornen a eixir aquests animals. És un poc la broma del llibre. Acompanya el fènix a altres animals mitològics. A Mar, el vell, quan es mor, ella se'n va parar al riu o què fa amb ella? No ho sabem. Mar desapareix perquè ha acabat la seva faena de guia a Nemòpolis i aleshores se'n va i deixa ja el personatge protagonista, el jove, en companyia del vell per a buscar el seu nom. El que passa és que l'acomiadament de Mar és un poc trist, perquè el xiquet d'alguna manera s'adona que la xiqueta aquesta estarà viva mentre la persona que l'ha matat estigui pensant en ella. Però clar, les persones no ho diuen sempre. I aleshores ell diu, no te preocupes, jo et pensaré en tu i te mantindré viu en el record. Però Marc li contesta a l'Alucina com, no te preocupes, al final tots acabarem passant. O sigui que m'aguantaràs que 100 anys més, però al final tots desapareguem. És un poc trist, però bueno, és un dels missatges del llibre també, que som i existim mentre els altres ens pensen i ens fan existir. Pregunteu-li que vos explique per què el procediment de retrobament del nom, com es diu? Per què es diu així? M'agradava la E, la I, la K, la O. Sí? Vosaltres penseu que és això? No. Ah. Què pot ser, no? Què significa? És mentida? Vos està enganyant, eh? A veure, per què serà Ico? Què vol dir Ico en grec? Què vol buscar? Imatge? Perquè és un procediment... Molt bé, Quimi. És un procediment per a trobar el nom basat en imatges, no? Imatges de les biografies, dels noms que tens per allí. I aleshores per això es diu procediment de testimoni, perquè és un procediment basat en la imatge. I Ico és una paraula grega que significa imatge, d'ahir ve icona. No, és que no l'ha sentida, no és que no l'ha sentit.